Bona vesprada. Soc Jorge Zarzoso, un dels operadors de sistemes del planetari. Avui vos vull parlar de la pluja de meteorits que ha hagut estos últims dies, les Líriades. Bé, vindrem ací a Stellarium i buscarem el dia 26, és a dir, esta matinà, a les 6 del matí, abans que es faci de dia. I vindrem ací cap a dalt, primer que res ficarem el dibuix de les constel·lacions i les etiquetes, val? Buscarem una que s'anomena Lira, estarà just dalt de nosaltres, al zenit. Ja la tenim ací, Lira, val? A partir d'ací iran totes les Líriades. Stellarium nos la marca sí, però realment poden eixir per tot al voltant de la constel·lació de Lira. Anem a llevar un momentet el dibuix de les constel·lacions, les etiquetes, i esta nit com trobaríem Vega si no sabem on està en el cel, perquè totes les estrelles ens poden parecer molt paregudes. Bé, hi ha 3 estrelles molt brillants, Altair, Vega i Deneb, que formen part del triangle d'estiu. Vega és la més brillant de totes i a les 6 del matí estarà molt alta en el cel, de fet la més alta. Bé, molt a prop d'ací seran les Líriades. Hem clicat damunt d'elles, anem a veure algunes de les seves característiques. Tenim característiques com que la seva velocitat és de 50 km per segon, una velocitat mitjana de caiguda. La seva activitat és del 16 fins al 25 d'abril, fica així. Realment fins al 28 d'abril podrem veure alguna que altra fogonar. I el seu màxim va ser del dimarts al dimecres passat, com us van comentar en redes socials. Molt bé. Us he comentat un poc de les Líriades, però realment què són les Líriades? Què són en general tota la pluja de meteorits, totes aquestes estrelles fugaç que surten al cel? Té alguna que veure en estrelles? En què té que veure? Bé, no té res que veure en estrelles. Realment en el que té que veure són en cometes. Així podeu veure que les Líriades formaven part del cometa Thatcher. Bé, el cometa Thatcher i tots els cometes quan passen per molt a prop del Sol, quan fan la seva òrbita i passen a prop del Sol, deixen remanents de pols. Per això tenen aquesta cua tan característica. Bé, quan la Terra passa per aquesta cua que han deixat, les partícules que ha deixat el cometa cauen a l'atmosfera de la Terra en forma de pluja de meteorits. I és tradicional demanar un desig. Bé, aquestes són relativament ràpides, són 50 km per segon, així que tindrem que ser un poc ràpids a l'hora de demanar el desig. Bé, els cometes, de totes maneres, s'expliquen molt bé en la projecció que tenim al planetari, que s'anomena Explorant el Sistema Solar, i esperem poder mostrar-vos-la el més prompte possible. Bé, ara ens anem a una altra pluja de meteorits. Vindrem ací, el dia 8 d'octubre, molt bé, i ficarem les 8:30, perquè la millor hora és quan es fa de nit, per a veure-les. Estic parlant de les Dracònides. Les Dracònides estan al nord, i haurà que buscar-les al nord, molt a prop de l'estrella polar. Així està l'estrella polar, pujarem més per a dalt, al cel, i així ja la marca, val? Però anem a ficar el dibuix de la constel·lació. És la constel·lació del dragó, que el dijous va ser Sant Jorge, el meu sant, i ja sabeu la seva mitologia del dragó. Bé, així estan les Dracònides, que surten a partir del cap. Així acaba de passar una estrella fugaç fa 2 o 3 segons. I fixeu-vos que la seva velocitat és de 20 km per segon només. Així acaba de passar una altra per així. Bé, aquestes són les més lentes de totes. Per tant, tindrem més temps per a demanar el nostre desig. He ficat així el dia 8 d'octubre, que és el dia del seu màxim, i res més. Anem a veure ara les més conegudes de totes, que són les Perseides. Mireu, així està Perseo, però com que estem al dia 8 d'octubre, òbviament no estan les Perseides. Anem a buscar-les. Vindrem així al dia agost, vindrem al dia 10, i com que així encara serà de dia a les 8:30, anem a ficar allà cap a la 1. Quan més avancem en el temps,
anem a avançar un poquet el temps. Veieu que la constel·lació de Perseu més cap a dalt anirà, més facilitat tindrem per a veure les Perseides. Val? A veure, les Perseides he ficat el dia 10 perquè encara que així fica que el seu màxim d'activitat és el dia 13 d'agost, he ficat el dia 10 perquè és el dia de Sant Llorenç. I en la nostra cultura és el dia de major activitat, encara que realment és el dia 13 d'agost. Bé, la seva activitat va des del dia 17 de juliol fins al 24 d'agost. Són les que més activitat tenen, les que més dies d'activitat tenen. A part, també són les que més actives, perquè hi ha una fogonada cada minut, aproximadament. Molt bé. Aquestes Perseides són retransmitides per Sky Live Televisió des de l'Observatori del Teide i les podrem veure per internet. Molt bé. Res més per la meva part. Espero que vos hagi agradat el vídeo, espero que estigueu bé i tingueu un bon cap de setmana i una salutació per part de tot l'equip del Planetari.